S'obren les portes del Jazz Boyer Festival a la nova generació del jazz. Es una promesa del futuro del jazz. Tenemos mucha ilusión. De hecho, me he traído a uno de mis hijos para que disfrute de algo realmente importante. I és que Christian Scott, aquest trompetista de només 26 anys, ha aconseguit combinar com ningú el jazz, el hip-hop i el rock. De fet, ja ha treballat amb Radiohead i Prince, entre d'altres, i a més ja ha estat considerat per la crítica com el rei del nou jazz. Ell accepta els elogis, però no se'ls creu. Jo crec que puc representar un tipus de cultura musical, però això no vol dir que jo sigui el rei. Això és molt diferent, m'enteneu? Per a mi, representar un tipus de cultura com aquesta és meravellós, perquè això vol dir que en la meva música puc arribar a públics molt diferents i a molta gent de tot el món. Però no sóc cap rei. Nascut a Nova Orleans, no va dubtar en batejar la seva curiosa trompeta amb el nom de Katrina, en un model fet especialment per a ell i que l'ha duit directament a ser nominat als Grammy. El Jazz Boyer segueix avui dimecres al Principal amb el trio Tebat Plus.